Hola, com esteu? Som Humberto, tècnic del Servei Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Mo, i avui venc amb una classe dirigida a la gent gran, per la que l'únic que haurem de vestir serà un coixí i una cadira. D'acord? Pues venga, vamos allá. Bueno, el coixí l'emprarem, com moltes vegades a les classes hem emprat aquelles pilotes que tenim d'espuma. De fet, ho faríem amb una pilota d'espuma, si en tinguéssim. Si en teniu, perfecte. Però penseu que les pilotes que empram són toves, són d'espuma, d'acord? Són fàcils de pitjar. No val fer-ho amb una pilota de futbol, de baloncesto molt inflada, molt forta, perquè la feina no serà la mateixa. Vale? Vinga, doncs, anem a començar. Tot el que puguem fer drets, ho farem drets. Penseu que l'altre dia us vaig passar un vídeo d'activació. Partim del fet que ja hem fet aquesta activació, que us deixo el link d'aquesta activació, l'enllaç d'aquesta activació vos deix a la descripció del vídeo, per si vos voleu mirar, i antes de començar amb aquesta part, farem la part d'activació. D'acord? Molt bé. Doncs vinga, primer exercici que farem amb el coixí. Senzillament l'agaf, me'l pos a l'alçada del pit, els colzos separats, projectats cap a fora, i pitjam. I afluixam. Pitjaré traient aire i amollaré agafant aire. Ho anem fent de manera progressiva, anem pitjant progressivament, no de cop, i amollam, a poc a poquet també. No hem d'aguantar molta estona, en el màxim, grip en el màxim, i ja vaig amollant. No hem de mantenir durant molta estona la tensió. Anem primer pitjant, després amoll, procurant sempre que la contracció muscular sigui progressiva, sense arribar a un punt de contracció màxima mantingut. En fem 10. Molt bé. Ara agafarem la cadira, coixí i cadira, i ara aquí el que fem, des d'aquí, tinc el coixí a l'alçada del pit i partiríem des d'aquí, i el que faig és davall, fins segurament, atrac el coixí en el pit, puix i el faig en fora. Davall i puix aquí. Davallant agafant aire, pujant, traient aire. Davallant a poc, no mos deixem caure damunt la cadira. Davallant a poc a poquet, com mirant davant si allà la cadira. D'acord? Com si no estiguéssim segurs que tenim la cadira aquí darrere. I torna a pujar. 8, 9 i 10. Molt bé. Quedaria en baix. Ara per al pròxim, el que faig és junt les cames, pos el coixí davant dels genolls. Si el podem posar així, millor. Tindrem més recorregut de moviment. Si no és possible, doncs ho feim així. I ara la idea és, agafa aquí, de cada banda del coixí, pots l'esquena ben recta, us arrufam un poquet, i, més que arrufam-vos, us projectam damunt les cames, però mantenim l'esquena recta, no us hem d'arrufar així, sinó aquí, i des d'aquí el que faig ara és aquest moviment, vale? Estir cap a jo, esclafant el coixí en les mans contra els genolls, trec un poquet el pit, tires les espatlles un poquet cap enrere, no faig així, sinó d'aquí, espatlles cap enrere, trec aire, quan estir, agafa aire quan torn. També és el que us deia, se pot fer així,
No és el mateix perquè no hi ha tant de recorregut, però també m'ho serviria, Molt bé. 10. Vale. Seguirem asseguts i ara el que faig és me'l col·loc aquí enmig, vale? Entre les cames, els peus un poquet més tancats de l'amplada dels genolls i ara aquí l'únic que fem és pitjam, vale? Pitjam. Ai, 10 més. Si us passa el que m'està passant a jo ara, que de cada vegada queda més pitjat, es coixia, el agafam un momentet, el baratam i seguim, veus? Ai. Vale, un coixí no és el mateix que una pilota i haurem d'anar jugant un poquet amb això. Vale? Ahí. Ara de cada vegada ja... Vale? L'aguantem un poquet. Deixem que torni a la seva posició original. Ai, 10 més. Molt bé. Vale. D'aquí, ara, deixem que el coixí se recuperi un poquet, el posem un poquet a puesto. Molt bé. Ens tornem a posar drets. I ara el pròxim seria posa el coixí damunt la cadira i el que faig és poso un peu, pitjo una miqueta davall, l'altre pitjo una miqueta i davall. La cadira que he agafat jo en aquest cas no és una cadira ideal per això, assegureu-vos d'agafar una cadira ben reforçada. Jo tenia aquesta mà, però hem d'intentar fer-ho amb una cadira ben estable, ben reforçada. Puja el peu i pitjam el coixí, l'esclafam damunt la cadira. D'aquestes en podem fer 20. 10 en cada peu, de manera alterna. Tenim aire. Ahí, quan pitjam, No carregueu el pes damunt la cadira, tot el pes del cos, O sigui, sempre tinc el pes controlat damunt el peu d'en terra i aquí l'únic que faig és pitjar una miqueta, però no tinc que carregar tot el pes damunt la cadira, ni tinc que estar molt en fora, Si estic aquí, la pot passar sola i això seria perillós. Apropet, de manera que quan pos el peu damunt la cadira, el genoll quedi damunt el peu, que el peu no me quedi adelantat, el que us deia, si som aquí, quan faci força me pot passar sola i me puc fer mal, llavors, com us he dit, aquí, pitjant, canviam de peu, pitjant, canviam de peu, Bueno, m'he perdut, però segur que ja en duc 20, en faré una més en cada peu. I listo. Molt bé. Bueno, doncs ara el que faríem seria tornar a començar altra vegada aquests exercicis. D'acord? I en podríem fer un parell de voltes. Vale? Així que ara tornem el vídeo un poquet cap enrere, vale? Fins que comencem amb el primer exercici de peus, pitjant el coixí i ho tornem a repetir tot. Ok? Molt bé. Vinga, ànims! Bueno, molt bé. Hauríem acabat la segona volta de la primera tanda d'exercicis i anem a fer una altra tanda. De cantar amb la cadira, ara anem a fer una feina un poquet més dinàmica. Començarem. Posant el coixí, així contra la paret, a l'alçada del pit. Els peus separats més enllà de l'amplada de les espatlles, cames un poquet flexionades. Aquí el que faig és empenc amb una mà, i gir, cintura i barat. Poso una mà, llef l'altra. Pitjam amb una, pitjam amb l'altra. Pitjam amb una, pitjam amb l'altra. Cada vegada que pitj, trec aire,
Vale? Hem de procurar, quan pitjam, emprar tot el cos, Tinc els peus clavats en terra i transmet la força des de les cames, d'acord? Cap en el tronc i cap en el braç, No és així rígid i carregar el pes del cos damunt el coixí, sinó que tinc braços flexionats i vaig canviant de banda i transmet tota la força del cos damunt el coixí, Tampoc, quan dic tota la força, me refereixo que faig força en tot el cos, no que tingui que pitjar a tope. Pitjam i retiram, En farem 20 d'aquests, vale? Quan acabi, el pròxim que faig ara és coixí en terra i el que faig és, vaig passant d'una banda a l'altra el coixí, trepitjant, aquí, veus? Sempre un peu enmig. En comptarem 20 també, el trepig i vaig passant d'una banda a l'altra. Quinze, 19 i 20. Molt bé. El que fem, el posam contra la paret, un poquet més avall de l'amplada, de l'alçada, perdó, de les espaldes i col·loc l'espalda aquí, veus? Ara, el peu d'en fora de la paret queda com a peu de pollo i l'altre, el duc un poquet cap enrere, ens cau un poc flexionada i alç i toc en la mà contrària, ahí. Veus? Trec aire quan pec. L'altra cama no està rígida, està un poquet flexionada. El peu orientat cap endavant no el tinc cobert així, si no la cadira ben recta cap endavant, faig aquest moviment. El genoll quan puja sí que creua una miqueta, faríem 10, baratem de banda, no toco el coixí, m'ha parat jo, peu ben clavat en terra, mirant cap endavant, la cama un poquet flexionada, l'altre peu, els peus de prop de la paret, cap enrere i altra vegada, ahí. Sis, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale. Ara, peus separats, més enllà de l'amplada de les espaldes, i ara aquí el que faig és el següent. Tinc el coixí a una banda i m'acot emprant les cames i l'esquena, M'acot, el gaf, venc dalt i el deix a l'altra banda, En la mà esquerra el deix davant el peu esquerre. I ara vaig agafar-lo en la mà dreta. Venc i el deix. Dalt altra vegada. Esquerra, el deix. Dreta i el deix, D'aquests en farem 10. O sigui, compte cada vegada que deixes coixí. Ara en duria 5, trob. Pues 6, 7, 8, 9 i 10. Ok? Molt bé. No és això, Que quedi clar, Sí? Vale? Cada vegada de pujar fins dalt. El deixes a l'altra banda, Pujant fins dalt i el deixes a l'altra banda. Vale? Molt bé. Doncs d'aquest en farem una altra volta també. I després d'això anem a estirar. Vale? Molt bé. Bona feina. Ens veiem en el pròxim vídeo. Gràcies i cuideu-vos. Adéu.